Bueno, gràcies per vindre, molt bon dia a tots i gràcies per la vostra assistència. Com sabeu, demà se produeix la constitució de la nova corporació municipal i aquí doncs, m'acompanya els regidors d'aquest actual mandat i també l'alcalde Vinallop, que és l'alcalde que ha pogut estar avui també, la resta dels alcaldes no podien estar per compromisos també de feina. Però, com també sabeu i podeu entendre, no ens acomiadeu perquè no ens acomiadem perquè, com podeu entendre, després dels resultats que hem obtingut, continuarem formant part de la corporació. Som el primer grup de l'Ajuntament de Tortosa i, per tant, exercirem tal com ens ha votat la gent i continuarem, per tant, ens continuarem veient i ens continuarem mantenint el contacte als propers 4 anys. Però avui sí que pertoca donar en primer lloc les gràcies, agrair de nou als 5.324 tortosins i tortosines que ens van votar, que ens van fer confiança el passat 28 de maig. I també em vull adreçar als tortosins independent, a tots, independentment de si ens van votar o no. Ja sabeu que jo, com durant tota la campanya i també sent alcaldessa, he dit que sóc i vull ser l'alcaldessa, i crec que ho he estat, l'alcaldessa de tots i de totes, i per tant, tot i que les forces perdedores d'aquestes eleccions ens situen a l'oposició, a partir de demà, des d'este paper, també serem la força a l'oposició de tots els tortosins i tortosines, fins i tot d'aquells que han votat els grups, perquè és legítim que a partir de demà formaran part del nou govern i que han fet aquest acord, i d'aquí pocs mesos, potser seran setmanes, ja segurament tindran motius ja per a sentir-se representats, poc representats per aquest govern. En tot cas, ja es veurà. Vull agrair el suport, el carinyo, l'apreci que ens estan fent arribar aquests dies moltíssima gent, és impressionant. La veritat és que és emotiu quan la gent se t'aproxima pel carrer i molta gent que a més no coneixes i et diu que t'han votat i que no entenen el que ha passat, i d'altres que no t'han votat i t'ho diuen així però que tampoc entenen que han fet als partits als quals ells han votat i que no entenen que no es pugui respectar aquest resultat obtingut. En tot cas, gràcies a tots i a totes, perquè realment aquest escalf ens ajuda moltíssim i ens dona molta força, més de la que es poden imaginar. I també vull donar les gràcies a totes les entitats, a totes les associacions amb les quals hem estat col·laborant al llarg d'estos anys i també especialment pel suport que ens han fet arribar estos 2 últims dies. Avui me toca posar en valor el treball fet, no faré un repàs de tot el que hem fet, ja ho sabeu tots, però sí que vull també explicar que finalitzo aquesta etapa com a alcaldessa, aquesta primera etapa com a alcaldessa d'estos 5 anys que ha estat alcaldessa. Vull fer un agraïment evidentment molt especial als treballadors i treballadores municipals, treballadors de l'Ajuntament, de les societats municipals. Durant 7 anys a l'Ajuntament, com a regidora i com a alcaldessa, he pres moltíssim de la gent que treballa en aquesta casa i a les diferents societats, gent que està compromesa amb el servei públic, amb la ciutat, i que han sigut exemplars a la feina que han fet i com han treballat, i tot i que a vegades aquesta percepció no arriba a la ciutadania, jo sí que vull posar avui en molt valor, perquè a més hem passat un mandat molt complex i s'ha donat molt la cara, s'ha treballat moltíssim i per tant els vull agrair la feina feta. Evidentment, jo continuaré a la institució i per tant ens seguirem retrobant, però vull que avui com a alcaldessa quede clar este reconeixement, i no seria just que avui no el féssim perquè realment el mereixen i molt. Han passat moments molt complicats, hem tingut una pandèmia, hem tingut sempre a disposició tots els treballadors i treballadores i per tant em sento en deute amb tots ells, com ens hauríem de sentir també tots els tortosins i tortosines, perquè realment han fet molt bona feina i estic convençuda que la seguiran fent. També un agraïment a tots vosaltres, que heu estat fent el seguiment del govern municipal estos anys. Ja sabeu que no ens perdreu de vista, seguirem aquí, seguirem treballant per Tortosa i per tant ens seguirem retrobant ara des de l'oposició. Dit això, també voldria fer avui, evidentment, una anàlisi de la situació on estem ara, perquè realment és una mica surrealista que ens trobéssim avui amb aquesta situació, perquè crec que és una situació que no té precedents, no a Tortosa, sinó segurament no té precedents a cap ajuntament del país. Jo crec que és una situació insòlita, incomprensible. Dimarts la nit, teòricament, les assemblees de 2 partits van votar un pacte. Dimecres al matí vam presentar un acord formalment de 3 partits, n'amaguen a un, el quart, que és la CUP, que no volen, ni ells es volen relacionar uns ni els altres volen que se'ls relacione, amb el PSC i amb els comuns.
De tota manera, la CUP, com ara hi ha una roda de premsa, després ne parlarem també, potser us donarà més detalls d'aquest acord que encara avui no coneixem. No té precedents que a 24 hores del ple, ara menys de 24 ja, no s'hagin explicat els eixos programàtics, no sabem quin és el programa de govern, no sabem ni les àrees ni les regidories i, per tant, no sé si és que ha estat o ni que sigui almenys per a fer el paripé dient que ho tenen tot clar i tot tancat i tot treballat. Entenc que si no és així, i això és el que sembla, perquè realment és molt sorprenent que estéssim, com dic, a menys de 24 hores i encara no sapiguéssim res, que l'únic objectiu era treure'm a mi d'alcaldessa i a l'equip que m'acompanya del govern municipal, tot i que, com sabeu, ens vam quedar amb molt poquets vots de la majoria absoluta. L'única obsessió d'Esquerra Republicana era treure'm de l'alcaldia. No cal que digui que em sento absolutament enganyada, ja ho he dit estos dies, perquè fins i tot el mateix dimarts els vam dir que sí a tot i enteníem que este pacte ja tirava endavant, perquè se poden fer moltes coses, però jo crec que hi ha una cosa que es diu dignitat i hi ha una cosa que es diu no enganyar la gent. I per tant, a la vida te pots trobar moltes persones amb les quals discrepes personalment, però discrepes políticament, però quan t'enganyen d'una manera tan vil a la cara, això marca per a sempre. També vull agrair a la gent d'Esquerra que m'ha escrit i que m'ha felicitat per el resultat i que ara no entén tampoc el que estan fent els seus representants aquí i els seus representants a nivell nacional. D'altra banda, la qüestió és, per tant, evident que a data d'avui encara és l'hora que l'alcalde o la que serà alcaldessa d'aquí un temps, si és que això arriba, surtin a explicar alguna cosa del pacte, més enllà d'explicar que es repartirà l'alcaldia. És l'únic que sabem, que hi ha un repartiment de l'alcaldia. Ni el número 1 de la llista del PSC, que és qui assumirà l'alcaldia demà, ni la número 2 d'Esquerra Republicana, que és qui l'assumirà el 2026, si se dona el cas, encara no han contactat amb mi com a alcaldessa per tal de fer almenys algo, no? De dir quin és el traspàs o què és el que pretenen fer a partir de demà. En tot cas, suposo que quan parlem de dignitat deu ser això, deu ser difícil de poder contactar amb mi després de tot el que estan fent. Però tot i això, com nosaltres sí que tenim dignitat i som persones, estem a disposició, encara que sigui molt injust pel que ens puguem necessitar. Però ja que ho fan, almenys, ja que no ho fan en natos, almenys que tinguin un respecte pels tortosins i per les tortosines, que expliquen en què es basa aquest govern municipal. Més enllà de ser un pacte de perdedors on se reparteixen l'alcaldia, que això ja ho vam dir durant la campanya electoral, que podia passar i al final s'ha complert, que ha estat un mercadeig i l'únic que volien era l'alcaldia, la cadira de l'alcalde, sí que seria bo que poguéssim conèixer quines són les prioritats, quines són les actuacions, quines àrees portaran, quines regidories. A no ser que d'aquí un rato, que hi ha una roda de premsa, ens ho expliqui la CUP i ens expliqui la CUP quin és el repartiment, quines àrees portarà cadascú, què passarà amb este nou govern i com s'organitzarà, perquè si són tan rigorosos i tenen tants principis polítics i morals i acostumen a donar moltes lliçons, suposo que no hauran signat un xec en blanc en estos 10 regidors que comencen un govern en minoria, excepte que la CUP els hagi donat este xec en blanc per als propers 4 anys. Si és així, en lloc d'este 20% de vots que han perdut aquestes últimes eleccions, la CUP segurament a les properes n'acabaran perdent més. Seria inaudit que arribin al ple de demà sense explicar-se. I avui, per tant, l'únic que podem valorar de l'acord són dues coses. Primer, que és un acord de perdedors, ho vull reiterar i ho continuaré reiterant al llarg d'este mandat, perquè no perquè no hagin guanyat les eleccions, que evidentment també, sinó perquè tots han perdut vots i percentatge de representació. El Partit Socialista ha perdut un 33% dels seus vots, Esquerra un 43% i la CUP un 20%. Per tant, tots han perdut a manda de perdre estrepitosament les eleccions. I per tant, aquest acord que no coneixem, aquest acord de tripartit o de quatripartit, sabem que sí que passarà la història avui i segurament els propers anys, però d'entrada és així, com un acord de perdedors. I el segon element és que és com s'han repartit l'alcaldia. Ho vam pronosticar en campanya, com he dit abans, això no té precedents en tots els respectes, això no és un poble minut, això és la capital de les Terres de l'Ebre, la capital d'una vegueria, i per tant, amb ciutats importants i ciutats com la nostra, no s'entén que es pugui fer aquest repartiment perquè sí d'una cadira. Tothom va sortir dient que era una ocurrència i una bogeria repartir l'alcaldia de Barcelona, perquè ho és i ho seria,
i ningú s'ho planteja que pugui ser una realitat el que la senyora Colau va dir. A què no es repartiran Barcelona, ni Tarragona, ni Girona, ni Lleida? Perquè no s'entén. Pues Tortosa tampoc s'entén, perquè Tortosa també som una capital de territori, som una ciutat important i no es pot jugar amb el que la ciutadania ha decidit. I a més, la que assumirà l'alcaldia en segon lloc no era ni cap de llista, és a dir, ni el seu cap de llista plega perquè expressa que va ser un fracàs electoral el resultat i que no se sentia legitimat per assumir l'alcaldia en aquests resultats, però ella sí que se sent legitimada per assumir l'alcaldia en aquests resultats. En tot cas, cadascú podrà anar pel carrer com li pertoque. Per tant, ja que no servirà, ja sé que no servirà de res, però sí que voldria que el senyor Jordan i la senyora Lleixano s'amaguessin més, ens expliquessin el veritable sentit del pacte, més enllà de treure'ns a nosaltres del govern, i si no, esperem que la crossa d'este govern, els seus escolanets, la CUP, que la veureu ara a continuació, tingui la dignitat d'explicar-ho, si és que ho coneixen, si és que existeix, perquè fins i tot tenim dubtes del que es va arribar a votar, si és que es va arribar a votar alguna cosa, més enllà de decidir que no es pactaven nosaltres. Tot i això, ara sí que ens ho han confirmat, que de fet, tot i que